Com una soca en el primer graó de l'escala de la vida i de la mort, oblidem la mort i la vida si els somnis més cruels que la realitat no venen a desvetllar la nit dels turments del dia. Esdevenen monstres sense cap que només tenen una pota, com si somiessin que són plantes, amb una pota a la terra i l'altra al cel. Allí on posen les ales s'enfonsen en la pota a la mort, que és el camí de la pota. Baixant del graó de la humanitat, el graó de l'animalitat. Aquí, on l'embriaguesa, el deliri o la folia tornen l'home bèstia, sense canviar-li ni la carn ni la sang, ni els ossos encesos pel mal flamejant. El fan cridar amb sons de lira que delira, com si polsés les cordes, com les flames del foc del cremen, tancant-lo del tot en la presó de les bèsties, com una fera engaviada. Com pot anar de gran escala de cavall, en pes per la vida i les cabelles del graó del sexual. La guarda de la cili i gana de fer el mar, un llarg de tu ets el butxí dels condenats a mort, i per això els homes, l'ànima, és el llampec de la terra que clareix el cel, tal com el llampec del cel aclareix la terra. Nosaltres hem seguit el rastre de la vida i de la mort, d'esprit pel cosmos de la terra i del cel. El caçador, que reposa assegut a la vora del camí, a un peu hi té el gos adormit i l'altre la llebre morta. Tots dos amb les potes allargades, com si corrissin, perquè, tal com el son imita la vella, la mort imita la vida. Ell ha caçat la llebre i les perdius a la terra. Nosaltres hem caçat els esprits de la terra, que corren com les llebres i els esprits del cel, que volen com les perdius. A la terra els hem caçat seguint-los el rastre, com a les llebres i el cel caçant-los el vol com les perdius. I les perdius, que han d'ésser àngels com nosaltres, ens han ensenyat el camí de la terra i del cel per entre els boscos. I el gos, que segueix l'home corrent com la mort pel rastre de la vida, ens ha ajudat, com el gos del caçador, enflairant la terra i el cel, perquè,
si com el llebrí, alçant el cap, enflairant el cel, ensuma la terra, com a perdiguer, abaixant-lo, enflairant la terra, ensuma el cel. Totes les forces, infinites i eternes. Però també posen la terra com una altra. Si pensem i diem que la matèria separadora és la creadora de l'esperit,